Per mi, problematitzar continguts passa sobretot per ajudar els estudiants a que es facin bones preguntes. Problematitzar no és res més, és moltes coses, per descomptat, però un dels elements més essencials per mi és saber quin problema, entre cometes, tens. Problema, quina situació, què vols saber, per què ho vols saber, quines eines tens per saber això. Clar, això per mi passa per fer-te primer de tot una bona pregunta. I una de les funcions dels docents ha de ser ajudar els estudiants a fer-se bones preguntes. Tots ens fem preguntes. La qüestió és què vol dir primer bona pregunta i quina importància té aquest fet de fer-te tu les teves pròpies preguntes. Una bona pregunta és aquella que pots resoldre amb les eines que tens o amb les eines que pots adquirir. Estic parlant, per descomptat, des d'un punt de vista d'activació neuronal del cervell. S'ha vist que quan una persona respon les seves pròpies preguntes, s'activa una zona del cervell que s'anomena estriat, que és la que genera sensacions de recompensa i permet anticipar recompenses futures. Per tant, posa en marxa mecanismes de motivació, de benestar. Em sento a gust perquè veig que puc respondre a les preguntes que m'he fet. Si la pregunta no té una resposta, aquesta zona no s'activa i aquest circuit no es posa en marxa. Si la pregunta és massa complexa o si és massa senzilla, per qui l'ha de respondre? Si ja ho sé, si això ja m'ho han explicat, si això ja ho sé. Per tant, sempre cal buscar aquest punt entre un cert repte, no sé si repte és la millor paraula, perquè també a vegades se n'abusa una mica de la paraula repte, però és aquesta sensació de puc anar una mica més enllà, perquè això no ho sé, però tinc les eines i tinc sobretot el suport del meu entorn. Bé, aquest tema de les preguntes és clau, eh? I ja des de l'inici, del procés d'aprenentatge, no és una cosa del final, sinó, però des de l'inici, i el tema és com van canviant aquestes preguntes també al llarg del procés d'aprenentatge, perquè no és em faig una pregunta i ja està, i la resolc i ja està, sinó com es va treballant en el cap i vas fent-te altres preguntes cada vegada. I una de les coses més difícils que ja he comprovat i ho veus moltes vegades a les escoles, és que les preguntes es redueixen, que és el què és, com es diu, preguntes molt de resposta curta, ràpida, i com l'important és com generar preguntes que requereixin doncs, tot un procés darrere de pensament, o sigui, que no sigui... I com aquestes són les preguntes que fan els docents moltes vegades, doncs el que fan els nens i nenes i els nois i noies és imitar. Ens imiten i, per tant, tornen a dir les mateixes preguntes. Què és? Com es diu? I és molt interessant veure que quan se les fan també surten molt les preguntes que jo en dic de rècord Guinness, o sigui, quin és més gran, quin és més... En fi, sempre és el més que hi ha darrere. Per tant, aprendre a fer bones preguntes forma part del procés d'aprenentatge, o sigui que no és innat, jo crec, sobretot perquè s'ha après molt socialment, vull dir, a fer les preguntes. Potser els nens petits en fan més bones que després els grans. Probablement sí, perquè tenen una ment més creativa perquè està menys condicionada pels aprenentatges previs. No és una creativitat que en diem útil, en el sentit que moltes vegades no porta res en concret perquè es falten coneixements, però justament per això fan volar molt més la imaginació. I has dit una cosa important, que és aquesta, falten coneixements. O sigui, que les bones preguntes normalment es fonamenten amb algun coneixement. O sigui, no surten preguntes de zero, sinó perquè com ja sé alguna cosa, llavors em faig una pregunta que va una mica més enllà. I si no tenen coneixements de base, les preguntes que surten són molt poc investigatives, que diria jo. Són molt pobres. No van més enllà. Clar, llavors, per mi el repte és que en aquesta fase del procés d'aprenentatge, aquesta evolució de les preguntes ha d'anar cap a preguntes que siguin més generals. O sigui, quan comences el procés d'aprenentatge, les preguntes són molt sobre el context, sobre el problema que surt a l'inici, i a més, però arriba un moment que s'han de fer preguntes. Bé, i això? Si ho vull aplicar en una altra situació, en un altre problema, en un altre, en què haig de pensar o què haig
fer, hem passat moltes hores aprenent un cas concret o un problema concret i, és clar, si no serveix per molts més, no, és poc útil. I jo crec que això és molt important actualment, vull dir, perquè com treballem molt això, el plantejament curricular és a partir de situacions concretes, clar, si no fem aquestes altre tipus de preguntes que porten a anar més enllà, doncs, insisteixo, és molt de temps per poc aprenentatge, diguem-ne, significatiu. Si treballem aquesta visió de generalització, d'anar més enllà del cas concret, llavors sí que té tot el sentit dedicar-hi temps. Però si no es fa això, esclar, es queda amb un exemple. I l'exemple és molt limitat. Aquesta generalització, aquesta abstracció, també cal treballar-la. Exacte. Perquè sí que tenim un component instintiu de generalitzar a partir del que és concret, però és limitat si no ho treballes, perquè si no et mous en el món de la immediatesa. Només veure que tens derivades cap a altres llocs ja et permet fer aquell clic, aquell... amb neurociència en diem el moment aha, de dir, ah, ostres, és veritat que això que he fet aquí té aplicacions a molts camps diferents. L'importància de pensar en de què va. El de què va és aquesta, activar alguna experiència que s'ha ajudat a generalitzar. Perquè si no s'ha ajudat, doncs no ho saben fer. Però en el moment que el professor ho ha fet, doncs els alumnes ho valoren molt. Perquè diuen, ostres, ara ja sé com aplicar allò que he après en un context, en una situació, en una altra. I aquest és el punt que ajuda realment a anar més enllà. Però requereix temps, requereix dedicar-hi temps. I a vegades ens sembla que donar la recepta, dir-los, bueno, quan hagis de pensar en això, fes això, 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 això. I ja està bé. I això no funciona per tots. A veure, és més ràpid i és més còmode pel docent, però és molt menys eficient l'aprenentatge que s'aconsegueix d'aquesta manera. Aquest resum que fem a vegades els docents donant la recepta serveix pels alumnes que s'assemblen a nosaltres, que són els bons. Però, en canvi, els alumnes que tenen altres maneres d'organitzar la seva ment i de fer-ho, no els hi serveix. I llavors són els que no... Sembla que no hagin après, però pot ser que hagin après, però no saben fer aquesta feina d'ells mateixos, de generalitzar, de pensar. Aquí, per mi, això hi ha dos... O m'ha suggerit dues vies diferents. Una és la importància del pensament divergent. És a dir, tu tens uns alumnes que s'adapten molt bé a fer-los aquest resum i molts altres que no. El moment en què tu els confrontes sinèrgicament, no confrontar, sinó que puguin col·laborar sinèrgicament i tu estàs allà com un aprenent més, tu com a docent ets un aprenent més, estàs veient altres maneres, potser d'arribar a la mateixa conclusió o conclusions diferents. Però que, si més no, són enriquidores, tant pels uns com pels altres, perquè al final el pensament divergent va d'això. Va de tenir idees diferents que ens permetin enriquir-nos a tots. I llavors per aquí ve el diàleg, no? La importància de parlar-ne, de compartir les maneres diferents, de veure, i jo crec que això és clau, o sigui, en el moment de fer aquest pas, perquè de les maneres aquestes de fer i de generalitzar, doncs n'hi ha unes més eficients o més eficaces i en altres no tant, per tant, com van millorant. Per mi aquesta és una de les derivades, i l'altra és que els docents hem de perdre a vegades la por a no saber-ho tot. És a dir, el moment en què els estem ajudant a fer-se unes preguntes, a buscar unes informacions, jo penso que fins i tot és útil que el teu estudiantat percebi que tu no ho saps tot, que per tu també hi ha coses que són noves i que descobriràs junt amb ells. Perquè si no, bueno, és aquell docent monolític que ho sap tot, i si jo no me'n surto ja m'ho dirà ell. Jo crec que aquesta fase és clau en l'aprenentatge, i actualment encara més pel treball a partir de situacions i de més. Jo crec que si no es treballa aquest aspecte de metacognició, que deies, que és de pensar com penso, i pensa que això costa moltíssim actualment, perquè els alumnes que van, haig d'aplicar una cosa, doncs vaig al TikTok i allà em diran com fer-ho. Però no fan aquest pas de pensar per ells mateixos. I això costarà molt de vèncer, Molt, no és gens fàcil. Clar, costa molt de vèncer perquè a nivell purament fisiològic, sí, la metacognició consumeix moltíssima energia metabòlica i cansa.
i cansa, cansa molt. Per tant, primer que és un recurs limitat, per tant, el docent ha de saber quan el vol aplicar perquè sigui el màxim eficient possible. I que el gran repte que tenim és que aquesta cosa que requereix tanta energia, que és la de fer aquesta reflexió, és a dir, a veure, què és el que haig de pensar, què és el que haig de fer, doncs sigui recompensada veient la seva aplicació, veient que realment ho puc fer, i és quan realment hi ha la motivació. Aquesta que, quan veus que allò que has après i que t'ha costat, doncs ho saps, ho pots utilitzar en noves situacions, llavors això és el que funciona. En canvi, si només busquen, doncs, la nota que dic jo, tenir bons resultats, acabar, doncs van ràpids per fer la feina, però no vol dir que es motiven, vull dir, no estan interessats, només per complir. Em demanen això, doncs faig això. I és clar, llavors no hi ha aquesta motivació de veritat per anar endavant, per anar aprenent, per continuar aprenent. I això també és una exigència, anava a dir, extra pel docent, sí, que és saber reconèixer, saber valorar aquestes persones que tenen mecanismes de raonament, de pensament, que no són els que nosaltres pensem que són els millors, que no tenen per què ser els millors, però és el que pensem, cadascú té els seus, saber-los valorar, saber-los reconèixer i permetre que aquests altres mecanismes de pensament també nodreixin el pensament dels altres estudiants de forma col·laborativa entre ells, de forma sinèrgica. Molt gràfica, molt amb sistemes que no són els que els mestres dominem, doncs això hem de tenir-ho en compte i hem de promoure-ho, però amb aquesta visió de generalitzar, de sintetitzar, perquè també és important, suposo, pel cervell, no? Resumir, perquè fem moltes coses, ens passem moltes hores fent moltes coses. Clar, ha d'haver-hi un moment en què diguem, bueno, ens parem i ara anem a resumir-ho tot i a organitzar-ho, no? Perquè hem fet, al cervell han entrat moltíssimes informacions, no? Moltíssimes coses, moltíssimes experiències. Doncs totes aquestes, com les organitzem, com les estructurem, com les ajudem? Clar, això vol dir temps, però és un temps, per mi, super necessari. És un temps que hi hauríem de dedicar, cada dia. És allò que, quan ja agafes la dinàmica, moltes vegades ho fas per tu mateix, que és quan acaba el dia, quan acaba la jornada laboral, de dir, avui què he fet? I repassar tot el que has fet. I això el que li permeten al cervell és descartar les moltes coses que hem fet, que al final pensem, ens podem equivocar, però pensem que no acabaran tenint una eficiència a llarg termini, i repensar aquelles que sí que pensem que ens seran útils més endavant. Jo crec que això és clau. Vull dir, aquest moment de dir, ens parem, pensem una mica, refem, organitzem, seleccionem, aquests verbs, per mi són claus en si es vol aconseguir un aprenentatge que sigui significatiu. Si no, farem moltes coses, parlarem de moltíssims temes, parlarem moltes coses, però què quedarà? No queda res, no? Vull dir, allò que diuen, no? El cervell s'ha d'emmagatzemar alguna cosa, no? I d'alguna manera ordenada, no? No pot ser anar fent bits d'informació sense ordenar-lo una mica, no? Suposo que això saps molt més. L'ordre és el que li dona la coherència en els pensaments. I és clar, en aquest sentit, per això dins del cicle és molt important aquest treball. Però al mateix temps aquest ordre s'ha d'avaluar, s'ha de regular, perquè no tothom ordena bé, no tothom organitza bé les idees, no tothom les resumeix bé. I aquí ve el paper en aquesta fase molt important d'això, avaluar-ho bé. O sigui, les altres coses que anem fent, bueno, doncs més o menys les podem anar fent més o menys bé, però si el que resumim, el que magatzemem una mica el cervell, per dir-ho d'alguna manera, no és de qualitat, doncs llavors no serveix massa.